No pot ser! Ja he robat més de 30 pianos! Què? No pot ser! L'hem d'aturar ja! Jo he descobert que va composar cançons amb veu de soprano. Hem de descobrir gent que tenia veu de soprano. Vale. Jo he descobert que ha escrit àries, cantates i madrigals amb la tècnica de monodia. Ah, sí? Bona idea per buscar-ho. Ho estàs apuntant tot, veritat? Sí, sí, clar. Doncs jo sé que va néixer el 6 d'agost de 1619 a Venècia. Molt bé, amb aquesta data ja podrem trobar el seu registre. Sí, sabem que el lloc del crim es va deixar unes partitures i aquí està l'orquestra per tocar-nos-les. Tenim un problema. Tres persones m'han dit tres dones diferents. Quina és? Aquesta? Aquesta? O aquesta? Ja ho has apuntat tot? Sí. Ara ens heu ajudat a descobrir quina és.